Pròxima estació... Mataró. Jo això dels Pujol encara no ho he entès. Ell no sap res, la dona no sap res. I el fill tampoc sap res. Poder no sabien res. Sí, home, i què més? Al final era una herència o què collons era? Vinga, va, digues alguna cosa, cony. Va, vinga, sembles un estaquirot. I a mi què collons m'expliques? Però no ets del CUP, tu alguna cosa tindràs a dir, no? Va, mulla't. Jo el que vull és que comencin les santes. Les santes, diu. Si estem a febrer. El jovent de Mataró només penseu en la festa major. Esteu tots podrits. Que et va parir. Total, no falta per les santes. Caloret, caloret. Caloret, caloret? Tu estàs gilipolles, nano? Que era una broma, Racoy. Os anime a que dejéis pasar el fred del verano, el fred del hivern, y vosé el caloret faller.